Vers 200 persones es van atracar ahir a la llibreria Pau, on destacava, sobretot, un públic adolescent que va voler fotografiar-se amb l'autor i obtenir-ne el llibre dedicat. Alguns seguidors de l'obra d'Espinosa varen destacar les virtuts de la seva temàtica. No sé com expressa tot i això, la seva vida. És veritat, no? Sí, com explica les experiències que viu. L'interès que desperta en aquesta edat, a tots els seus lectors, que són joves. Els valors solidaris, bàsicament, i sobretot el no tenir por davant de l'adversitat, la malaltia. El Montblau és un llibre d'aventures que vol encoratjar el lector a saber qui és i quin és el seu caos vital. El novel·lista fa una literatura per entretenir, a pesar que també pugui ajudar a la gent. Bueno, jo mai escric llibres d'autoajuda, jo penso que escric llibres d'aventura, però sí que és veritat que a la gent li ajuda i li canvia coses de la seva vida, però penso que sobretot intento fer llibres que siguin emocionants, que agradin. I també té clar què significa Menorca per ell. Bueno, perquè jo crec que sempre em porta sort. Vaig venir aquí amb 13 anys quan em van donar un 3% de possibilitats de viure i sempre torno, no? Crec que és com dir estic viu i sempre totes les gires les acabo a Menorca perquè és com casa meva. El llibre d'Albert Espinosa serà, segur, una bona lectura per aquests mesos d'estiu.